Barcelona, 10 de febrer de 1971. Benvolguda senyora. Ahir vaig veure al diari l'Esquel anunciant la mort dels seus pares. No sap fins a quin punt l'he sentida. He dubtat una mica abans de decidir-me a escriure, però ja ho veu. Ho he acabat fent. Accepti el meu sincer condol. Això sí, la carta li arriba. L'envio a l'antiga adreça i no sé si vostè hi viu encara. El temps tot ho cura, i el concepte que vostès haguessin pogut formar-se de mi potser a hores d'ara ja s'ha suavitzat. És el que desitjo. Encapçalo la carta tractant-la de senyora, però no sé si vostè és soltera o casada. Vostè era per mi com una germana petita. Rebi de nou l'expressió del meu dolor i disposin el que pugui necessitar. Afectuosament, Fanny. Montserrat, no corris! Fanny! Quina sort que hagis vingut. Estava sola i m'avorria. I els papes on són? La mama és de confessar. I el papa, amb això de les oposicions, segur que arriba tard. En dissabte tenia les oposicions? Ho fan en dissabte per no desorbar els horaris de treball. Què portes aquí? Res. Qui et diu que sigui per tu? És de la Betis. La volies, oi? Sí, dilluns te la torno. Potser ta mare també voldrà llegir-la. Si troba que no és bona per la meva edat, després no voldrà que me'n deixis cap altra. Però si després les escoltes per la ràdio, mentidera, que ets una mentidera. Doncs no li recordis. A veure si passarà com amb Lo que el viento se llevó, que quan comencen em fan a dormir. Mira, fem una cosa. Si no em descobreixes, si vols, quan s'estreni Lo que el viento se llevó, una tarda et convido al cine a anar-la a veure. D'amagat de la mama. Li dius que vas a passeig amb mi. No, Fanny. Estaria malament, no s'han de dir mentides. Montserrat, doncs li dius al teu pare la veritat, que segur que et donarà permís. I així a tu et queda tranquil·la la consciència. Ets tan llesta, és que sempre saps com arreglar-ho. Moltes gràcies per l'elogi. Fanny, Què? fem ganxet. Sí, corre. Montserrat, estàs boja. Ganxet. Montse, no t'avara. Bona tarda, senyora Caterina. Bona tarda. Com va? No siguis senyora, Fanny. M'acabes de dir senyora? Sí. M'has dit senyora? Doncs fem ganxet. Vinga. Vigila! Em trencareu alguna cosa. Perdoni. M'he marejat, tu no? Sí, una mica. Oh, vinga. Baby. Tu vés fent el boig. Baby. No ha vingut el teu pare? No. Neus, perdoni, que estàvem... A veure com li haurà anat. Segur que li ha anat bé, ja ho veurà. Déu vulgui, amb el llum que ha gastat estudiant les nits. I el seu marit? El meu marit suposo que pujarà a recollir-me quan vegi que no hi soc. És l'home invisible aquest, ja ho sap. No es queixi vostè, que ha fet sort. No em revolucioni la nena, que després no hi ha manera de tenir-la quieta. La nena es fa gran, Neus, no paciència. Segur que no l'ha vista? No, jo crec que no. No siguis patidora. Ets diferent de tothom. Ah, sí? Millor o pitjor? Per mi millor. Si fins i tot tens nom de pel·lícula. No, de novel·la. De pel·lícula de colors. I el teu pis també. Quan em casi, m'agradaria tenir un pis com el teu. Amb butaques i telèfon. I què més? Què més? I faré una olor. I vestiré bé. I seré bonica com tu. Això de bonica ja se m'acaba, Montse. Fanny, Què? n'estàs de mi. No, em fas molt de fàstic. La mama diu que el millor de tu és que sent rica no et fa res tractar amb nosaltres. Montse, et puc dir una cosa? Potser algun dia et diran que sóc una mala pinta. I llavors potser no em voldràs mirar mai més a la cara. No, això no passarà. Sempre serem amigues, Fanny. I quan vingui la guerra, anirem a treballar al mateix hospital, juntes d'infermeres.
Quina guerra, Montse? Tornarà a haver-hi una guerra. Montse, ei, mira'm. No hi haurà cap més guerra. Em sents? Ei, que no hi haurà cap més guerra, que t'ho prometo. Xxt. Ho sents? No. És la guerra de les pessigolles! Que dolenta! Apa, més coses. Aneu pujant, va. M'ha mullat el terra, aquesta. Bona tarda. Punta! Perdoni, Pilar. Bona tarda, senyor Ramon. Bona tarda, no ho he vist. Passa res. Disculpi'm. Neus, Montserrat. Papa! Mira qui tenim aquí. Hola. Com li ha anat la prova? Té la família amb l'ai al cor. Doncs... Déu-n'hi-do. Mama, ha vingut el papa, diu que li ha anat bé. T'ha anat bé? Em sabia el tema? Penso que sí. Ho he estat demanant tot el dia a la Mare de Déu del Carme. Enhorabona, Ramon. Ja veurem. Anem tan ofegats, cobraria 2.000 pessetes més. 2.000. Qui t'ho ha dit 2.000? Tu aviat t'embales, eh? Jo que ho sé. Apa, que si voleu que anem al cine hem de sopar aviat, eh? Anem al cine? Sí, però espavileu-vos, que és tard. El Goya fan tiburones de acero. El Goya és car, i no s'hi veu bé. Tiburones de acero y tú y yo. Ah, la del Charles Boyer. Un dia és un dia. Però espavileu-vos. Vols venir, Fanny? No, Montserrat, no puc. Gràcies. Mama, demani-li que vingui. Vingui, Fanny, si li ve de gust. Això ho ha de dir el seu marit, no nosaltres. Para-te'l, Montserrat. Això mateix. De fet, jo marxaré, que vostès hauran de sopar. No dius que Santiago et passarà a buscar? Queda't una mica més. No puc, Montserrat, no puc. Oi que fa patxó que el papa així tan encorbatat? Doncs sí. Se'n veuen de més lletjos. M'he posat el vestit bo per fer bona impressió al tribunal, però només se sentia l'olor de naftalina. Podríeu anar de bracet. Papa, per què no li ensenya a ballar el tango avui? No, Montserrat, no Balli siguis que ho curco. faria. No la taballis. Ah, vostè, el bugui-bugui, prou. Això del tango és cosa de vells. Qui presumeix de vell, vostè? Va, vinga, vinga. Montserrat, no hi ha música. La Sense faig música... jo. No l'obliguis, Montse, que no en sabrà. Molt bé, molt bé. Doncs miri, sap què li dic? Que pitjor per vostè. Montse, retira la tauleta. Som-hi. Som-hi. Y seguidamente escucharán ustedes la comparsita. Agafis fort. I deixis dur. Sempre. Tun, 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 Tarararan, tan, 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 tarararan, tan, Ochito. Un xito? Què és això? Trai-ho. Molt bé, Fanny. Ochito. tarararan, tan, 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 Fotografia, Montserrat. tan, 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 tan. Però si ho fas bé, si ja en saps. Aquesta orquestra que no s'aturi. Tun, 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 Ai. tan, tururú. Ochito. Tan, Un. tan, Un altre. tan, tan, tararà. Bravo! No sé què admira més, si la gràcia i la feminitat de la ballarina o l'arrogància viril del ballarí. Vostè sempre en té una per deixar anar. No t'havíem sentit, Santiago. No, sisplau, balleu, si feu molt de goig. El papa ha fet les oposicions avui i li han sortit molt bé. No exageris. Però no em puc queixar. Si vols, puc anar a veure aquell amic que et vaig dir? Oh, doncs estaríem molt agraïts, Santiago. Les influències mai sobren. No són influències. De tota manera, encara n'hi ha per dies. Això anirà per llarg, ja ho veureu. Ah, per cert, Neus, no vol pas una mica de sucre?
Home, Me n'han donat 10 quilos. Una altra vegada. Sí, he pensat que, com que ens en sobra, Sí, home, podríem regalar-ne un parell a la Neus. I tant. de veritat ho diu? I segur que no és com el de racionament. No és roig, és sucre blanc. Doncs en teníem per avui i demà hauria tornat amb les sacarines. No els hi pagarem mai detalls com aquest senyor Santiago. I amb el cine què hem de fer? Hi anem o no hi anem? Sí que hi anem. Doncs hem de sopar amb una esgarrapada. Nosaltres marxem, oi, Fanny? Sí, i tant. Ramon, vols baixar un moment, sisplau? A buscar el sucre? Molt bé. Doncs moltes gràcies. Adéu-siau, Neus. Adéu, Montserrat. Adéu-siau. Neus, aviam si quan torni trobo el plat a taula, I els bots, i els coberts, i els plats. Ves? No m'agrada que entretinguis la gent abans de sopar. No vull que xafardegin, que cadascú a casa seva s'arregla com pot. Ni que sigui la Fanny. Té el cap ple de pardals, aquella, i la vida molt fàcil. He pensat que si el papa passa a les oposicions... No ho sé. Adéu-siau, sí. Adéu-siau. Adéu. Barcelona, 22 de febrer de 1971. Apreciada Fanny, les seves amables 4 ratlles m'han sorprès. Han passat més de 20 anys des que ens vam veure per darrera vegada i jo la creia vostè instal·lada a Amèrica. La carta ha vingut a parar a les meves mans amb retard perquè, efectivament, des que em vaig casar ja no visc a l'antiga adreça. Si he de dir la veritat, no em decidia a contestar-li, però el meu marit m'ha aconsellat que ho fes. Li agraeixo les paraules de condol. La mort dels meus pares ha estat un cop molt dur. Encara eren relativament joves i, sobretot, cada dia se'ls veia més feliços. Respecte al concepte que ells o jo mateixa ens haguéssim pogut formar de vostè, no s'amoïni. No ens n'havíem format cap. Home, va. Espera que em moco. El que vostè va fer és assumpte de vostè i del marit de vostè, no nostre. Fa l'orni o és que realment va viure dalt de la figuera aquesta? D'altra banda, el record que em queda s'esborra una mica. Jo era massa joveneta. A més, en aquell temps de misèria no tinc ganes de pensar-hi gaire. La saluda atentament Montserrat Freixas de Domènech. El paper de les parets fa fàstic. No s'ha canviat des que es vam casar. A l'estiu, si tot va bé, podia aprofitar les vacances per aixecar la casa. Què dius, tu? Doncs que ja seria hora que hi pensessis. Pensaries una cosa i poder-ho fer n'és una altra. A cap i a la fi, tots feliços a mig de la brutícia. Ha parlat del net, que a casa seva ell i els porcs menjaven del mateix plat. Segur que em rentava més sovint jo a pagès que tu a Badalona. Va tocar la rifa quan em vaig casar. Molt de fums, molt lluir de botiga, la teva família, però el parament del pis el vaig haver de pagar de la meva butxaca. Oi que no, mama? Que als papes es va costar un disgust que em casés amb ell. Que què? Ramon, Què? saps què és això? No, què és això? El rebut del col·legi de la nena. Ah, molt bé. Fa 15 dies que corre per casa, no puc pagar-lo. Vaig escanyada, tot el de la plaça ha pujat al doble. Demà amb la cartilla reparteixen oli, llegum i sabó, i si vull agafar-ne quedaré escurada. Què m'expliques? Pagar el rebut a final de mes. Si no paguem abans del 30, les madres cridaran l'atenció a la Montserrat davant de les altres nenes. La pobra criatura passa angúnia. No l'haguessis tu un col·legi tan car i tant de monges. Esclar, més t'estimaries que anés d'una acadèmia d'aquestes, amb nois i noies barrejats. Pont roig estàs fet, tu. Que t'empatolles? Mai m'he ficat en res, jo. En això tens raó, en res, un parat. Sobretot a l'hora de treure la teva família endavant. Tu i el teu cosí vau començar a la mateixa oficina i prou que ha sabut enfilar-se. No faig estraper-lo amb l'oli. Serà per falta d'empenta. Vinga, cops de pit a l'església i mireu per on surarà ella. Ets un cagat. I l'únic lloc on se'ls fa por és a casa teva. Dóna'm els cèntims del rebut. No puc. Per la teva filla.
Quan et dic que no puc, és que no puc. Me'n vaig a llegir la Comuna. Que no pots? Mira, diu que el Barça vol construir un nou camp de futbol. Mama, i ara què fem? Vigila i avisa'm quan surti del vàter. Què vol fer? No cridis. Sempre la du al pantaló a la cartera. No busco la cartera. Mira, el cantarano. Allà n'hi té un punt feix, el misèria. Se n'adonarà. No se n'adonarà. De la cartera sí, però del cantarano trigarà dies. No, mare, no ho faci, no ho faci. Escolta'm, i que et passis vergonya davant de les monges. Mai més. Una filla meva no ha de baixar el cap davant de ningú. D'acord? Ara vigila i avisa'm quan surti. Mama, que patirem. I com li tornarà després? La Mare de Déu del Carme no m'abandonarà. Hauríem de ser una mica més rics. Això pots ben dir. Tu vigila. Ja vigilo. Sap qui és que es passa el dia vigilant per la reixeta? El senyor Jeroni. Es passa el dia vigilant l'escala. A vegades, quan és fosc i hi ha restriccions, jo pujava per l'escala ben fosca i en arribar al seu replà sentia sorollets i m'agafava por. Però és ell, que s'està a la White, darrere la reixeta de la porta. Però ahir, en tornar a passar, en lloc d'espantar-me, li vaig cridar: «Bona nit, senyor Jeroni!» «Bona nit, senyor Jeroni!» Vols dir que no són imaginacions teves? M'ha espantat. I no són imaginacions, papa. Es passa l'estona espiant. No m'agrada. És vell i té manies, però tu t'estima molt. Deixa'm agafar l'americana. I vostè m'estima, papa? No facis del mico que arribaré tard de la feina. Ens estima, oi? Però què collons dius? Això és culpa de ta mare que t'omple el cap. Si no t'estimés, fa temps que hauria fotut el cap d'aquesta casa. Va, sisplau. Sí. I pot anar vostè. Jo haig d'esperar a taula. Les dones... Senyor Jeroni, fa un moment parlava de vostè. Passi, passi. Perdoneu que us vingui a molestar. Sense compliments, endavant, endavant. Gràcies. Neus! Sí? Passi, passi. Com es troba? El veig molt arrupit, no fa pas tant de fred. Gràcies. Em perdonarà que me'n vagi, senyor Jeroni. Tinc una miqueta de pressa. Passi bé. Vols seure? No, me'n vaig de seguida. És que no em trobo gaire bé. Penso que he pescat la grip i tinc el pit molt carregat. Us faria res deixar-me el termòmetre? Faltaria més. Faci bondat, no surti al carrer. Si vol, li puc anar a comprar, jo. No, no cal. Tinc menjar a casa. Vol dir? Ara li dono el termòmetre. Gràcies. Com estàs, Montserrateta? Miri. Bona nit, senyor Jeroni. Bona nit. Em penso que està baix, però miri-ho abans de posar-se'l. De debò no vol que vagi a comprar res? Ni el pa? Mira, el pa... Si no et sap greu. Doncs ara que el miro, sí que li brillen els ulls. Fiquis al llit. Després, a la nit, baixaré per veure com segueix. No cal, Neus, no cal. De pet al llit. Per donar feina. Per això serveixo. Pobra Montserrateta. Quins temps li tocarà viure. Per què ho diu? No les fa sentides, avui de bon matí, les canonades? Les lògies maçòniques vinguin a llançar consignes? I qui vol adonar-se'n? Ningú. En Franco viatja pel Sàhara o per les Canàries i els altres s'entretenen proclamant dogmes. I tots, a la lluna de Venècia. Vol dir que no té febre, senyor Jeroni? No. I tinc febre i estic boig. No hi ha remissió. Neus. Això és filosofia, senyor Jeroni. Au, Gràcies. de res. Cuidis. De què reies? Li he dit bona nit, senyor Jeroni, com ahir vespre. I s'ha posat vermell. Per tant, segur que m'espiava.
No, doncs molt mal fet, poca solta. Està sol, no té ni un ral, se l'ha de compadir. Doncs sort que ha vingut. El papa se n'anava sense les claus. Ja vigilo, mama. Molt badato. Mira, 300 pessetes. Barcelona, 27 de febrer de 1971. Estimada Montserrat, la seva carta m'ha omplert de sorpresa. No esperava pas que es dignaria a contestar-me. Per què em torna a escriure aquesta dona? Responent al seu interès, No interès. procuraré d'explicar-li la meva situació actual. Només fa 2 mesos que sóc a Barcelona i me'n queden 4 per tornar altre cop cap a l'Argentina. M'he pres unes vacances. És la primera vegada que vinc des d'aleshores. Per mi, al contrari que per vostè, Barcelona és encara la Barcelona de fa 20 anys. Doncs ha corregut molta aigua. Per això, quan vaig veure l'esquela al diari, el cor em va saltar i no vaig poder resistir la temptació d'escriure-li. I ja ho veu, ara hi torno. Ja ho veig. M'agradaria saber moltes coses. Diu que és casada. Té fills. En tot cas, deuen ser petits. Voldria poder-los veure per un forat. Ni per un forat ni per una finestra. A casa meva no hi posarà els peus. En fi, que per tot això estic molt encuriosida i celebraré moltíssim rebre més notícies de vostè. Podrà ser? La seva amiga, que no ha deixat de recordar-la, Fanny. Els hi ha fet la mare per vostè. Són panellets. Gràcies. Fa olor d'enxuvat, oi? No. Enxovat no, de florit. Deixa-la parlar. Això vol dir que en té confiança. No, també la tenim rarota, últimament, tu? Que no. No? No. Doncs què remenes? Que remeni tranquil·la. És un calidoscopi. Què? Un calidoscopi. Apropa-la a la llum i mira pel foradet. Oh! I ara, gira-la a poc. Que bonic! Són figures de colors. I canvien. Canvien sempre. Quina preciositat. El que vostè té són molts llibres, senyor Jeroni. Si un mestre no el llegeix mai, no te'n refiïs. Però ara se m'ha acabat l'humor. I en català, la majoria. Ahà. Jo ja no tinc paciència per llegir. De jovenet, abans de la guerra encara, però ara... Abans de la guerra vivíem d'una altra manera. La meva dèria era muntar una botiga, un negociat. Quan vaig baixar a Barcelona, primer em vaig haver d'entaforar en una fàbrica. Però per les nits estudiava comptabilitat. I quan vaig poder em vaig col·locar en una oficina. Segarra. Ara li estrenaran una obra, al Romea. Jo n'havia vist un parell d'obres d'ell abans de la guerra. Nena! Montse, què té? Nena, perdoni, li he esquitxat el llibre. Oh, el llibre rai. Què m'ha passat? Què t'ha d'haver passat? Massa jugar! Li donaré aigua del Carme que s'estira una estoneta. No, tranquil·la, No, que la portaré estic cap a bé. casa. Podràs pujar les escales? Sí, va passar. Vinga, cap a casa. Perdoni, senyor Jeroni. Perdoni. I ara? Vagi bé. Neus! Què hi ha? Neus! La nena que ha vomitat a cal Jeroni. Què dius? Sí. Mare de Déu. Surts una i entres en una altra. Què t'has pres que t'hagi caigut malament? Tens febre? No, no té Fica-la febre. al llit, dona, fica-la al llit. Escalfa aigua, li posaré una ampolla entre els llençols. Mama, li he de dir una cosa. La meva reina. No és res dolent? No. Una nena de la classe... No se'n parla amb les nenes de la classe. Però què ha de ser dolent? Ja ets una doneta, fill meu.
I no t'amoïnis, és natural, ens passa a totes les dones. I cada mes, una llauna. Ja t'hi acostumaràs. Ramon! No li digui al pare, que em fa vergonya. Què passa? No res. Apa, ara descansa, que es veu que t'ha agafat fort. Et vaig a buscar uns trapets. Què dius? La teva filla, Ramon. Hauràs d'anar a la farmàcia a comprar ferro. Vols que t'expliqui el mal que té? Amb l'edat que té? Ja? Sí. Segur? Sí. Saps què vol dir? Que ens fem vells. Barcelona, 9 de març de 1971. Apreciada senyora. Sí, comprenc que després de tant de temps ha de sentir curiositat i ganes de posar-se al corrent. Però abans de continuar hi ha un punt que necessito deixar ben assentat. Ets un dimoni. Si ens veuen... No em considero esquerpa, el meu esperit és força obert, però el fet és que vostè va ser, per dir-ho en paraules crues, la fulana del meu pare. Doncs no. No estava a la figuera, no. Em vas amb tanta pressa. La nena... Li ha vingut la regla. La meva mare m'ho va explicar, un temps després. Això no vol dir que em negui el diàleg, però vull que comprengui també la violència que per mi suposaria haver de veure-la cara a cara. La marquesa em perdona la vida, però no em concedeix audiència. I passem a les seves preguntes. Tinc 2 nens. El gran m'ha complert els 6 anys i el petit passarà els 4. El meu home treballa a les oficines d'una fàbrica de colorants i es guanya la vida. Ens estimem i som feliços. Quina sort, no? Em permet un consell? El seu marit, en Santiago, en faltar-li vostè no es va ajuntar amb cap altra dona. Ho sabia. La qüestió hauria de fer-la reflexionar, em penso. Ell encara viu i que per molts anys. Per què no el va veure i li demana perdó? Atentament, Montserrat Freixas de Domènec. Ens fem grans, Ramon. Ramon, el temps passa volant. La bombeta és bona, però el llum no s'encén. Deu ser el fil que està trencat d'alguna banda, no ho sé. No hi entenc jo, d'això. Sí, ja m'ho miraré. No et destorbarem a Sant Dissabte. No havia de fer res. La dona se n'anava a no sé què i la Montserrat també marxava a la parròquia, que es vol inscriure a la coral, ara. Gràcies. Et deixaré el conyac. I si necessites res més, ho demanes a la Fanny. Bé, m'agradaria quedar-me, però m'he de trobar amb uns americans. Americans? D'on? D'Estats Units. Sí, tenen dòlars. Val la pena que ens aprofitem nosaltres abans que no ho facin els italians o els francesos. O els alemanys. Volen muntar un negoci aquí? Veurem. Quan puguem començar a comerciar amb l'estranger s'acabaran les llibretes de racionament. Desitja'm sort.
M'has raspallat l'americana, Fanny? Sí. No sé a quina hora tornaré. No cal que em deixis sopar. Molt bé. Però vindràs a dormir? Ja telefonaré. Ah, per cert. Té, per tu. Pessetes. Pessetes? Per què te les gastis en roba bona? No necessito de roba. Estimada, vull que es tombin a mirar-te. No li cal empolainar-se massa per aconseguir-ho. Sents el Ramon? Em fa la cor, Santiago. Doncs us deixaré sols i així no us destorbaré. Santiago, Què? has pogut veure l'amic aquell que em vas dir? Quin amic? El del Tribunal de les Oposicions. Ah, sí, dilluns me n'ocuparé. Em pensava que volies dir dilluns passat. No, et vaig dir que anava per llarg. Sí, tens raó. Dilluns me n'ocupo, d'acord? Adéu, Fanny. Adéu, estimat. Per què li has dit que es faig la cort? Perquè m'agradaria que t'hi enfrontessis una mica. Què et passa? Que tu et dóna massa confiances, Ramon. I a mi no sé per què m'ha pres. No sóc la Hilda, jo. Per què t'hi vas casar? Què surts, ara? Segur que li vas anar molt al darrere. No gens. I deixem el tema, Ramon, sisplau, que saps que no m'agrada. Per què t'hi vas casar? Ramon, ets un cabut. Ja van 3 o 4 vegades que em preguntes el mateix. És que no me l'imagino perseguint-te per les cantonades. Érem del mateix poble. I els teus pares tenien peles, ja ho sé. I ell? No, a casa seva no en tenien de diners. Quan va esclatar la revolució no se'l va veure més i després a l'any 39 va comparèixer ben uniformat i el van nomenar secretari de l'Ajuntament. Es passava el dia assegut al Cafè Espanya, mirant el trànsit. I tenia amics? En Santiago. Pocs. Com va ser que us caséssiu? Ai, Ramon, de veritat, prou, sisplau. M'ho expliques avui i no en parlem mai més. Abans de la guerra el meu pare havia fet política a mans de la Lliga i no estava massa tranquil. I en Santiago el va ajudar. Jo no vaig notar mai que es fixés en mi, però... Un dia va parlar amb el meu pare i després em va demanar relacions. I n'estaves enamorada? Les amigues m'envejaven. Va ser un casament sonat. I què més? Res més, Ramon, res més. Després li va convenir baixar a Barcelona i aquí estem. No, vull dir que... Com et tractava? Doncs com ara. Que estàs gelós? Gelós? Sí. No. Sí. No és dolent, i sap encertar el detall, però... Quan m'abraça sembla que miri a l'altra banda del meu cos. De vegades està setmanes senceres sense tocar-me. Què més vols saber, Ramon? Jo també sembla que miri l'altra banda del teu cos quan t'abraço. No, tu no. Ets l'única il·lusió que em queda. No hi vagis. Espera. No hi vagis. Bona tarda, Fanny. Bona tarda, senyora Pilar. Que hi és el seu marit? No. Fanny, li hauré d'agrair un favor. Ui, malament. Necessito 15 pessetes. El mes passat n'hi vaig deixar 25 i encara no me les ha tornades. No sé com sortir-me'n. Per mi rai, però els nens...
Senyora Pilar, que ens coneixem, eh? A més, avui el seu marit deu cobrar, no? No arriba fins a la nit i a la nit les botigues estan tancades. Li prometo que li tornaré, ho juro per la salut dels meus fills. No, els seus fills, deixi'ls estar, d'acord? Ara vinc. Tingui. No cal que me les torni, però que sàpiga que és l'última vegada, entesos? Vostè es mereix la sort que té. Està sola? Sí. Ai, hauria dit que és la caixa d'eines del Ramon, de la Neus. Ai, doncs miri, hauria dit malament. Gràcies, Fanny. Vostè és l'única senyora de l'escala. I fa com jo. Se sap prendre la vida. Ha vist la caixa d'eines? Ja l'he sentida. Ramon. Per què no marxem? On vols anar? És igual. Siguem valents, Ramon, escapem-nos. Marxem. Barcelona, 12 de març de 1971. Senyora, vostè ha estat molt clara, i ho celebro. Jo també ho seré. Per demanar perdó al Santiago caldria que primer em penedís del que vaig fer. No m'empenedeixo. De res. Tot i que em sap greu que la seva mare hagués en algun moment patit per culpa meva i sobretot m'hauria sabut molt de greu perjudicar-la a vostè, per sort, no va passar res d'irreparable que pugui afectar-la. Jo, a l'Argentina, vaig tornar a casar-me. Devia ser pel civil, per l'església, no ho crec. El meu marit ja és mort. I no he tingut fills. Bueno, potser millor. Que Déu em perdoni. En Santiago és un altre problema. Segur que no em va trobar a faltar. I jo tampoc l'he trobat a faltar mai a ell. No tinc ganes de demanar perdó a ningú. I tampoc caldria. Disposi, com sempre, de la seva Fanny. De la seva Fanny. Quina pudor de tancat. Com es pot trobar bé entaforant-se d'aquesta manera? Què se li ofereix, Pilar? És dilluns. Apa, ben obert, que entri l'aire i s'oregi al pis. Potser que el deixem córrer, avui. Sí, i que se li acumuli la porqueria, oi? Vinga, puro carbo. A veure si poso una mica d'ordre. No, Pilar, avui millor que no netegi. Encara no estic del tot fi i més m'estimo una mica de quietud. No vinguin borgues. Cada dilluns pujo a netejar-li la casa. El dia que s'hi repensi, potser que m'avisi amb temps. És que avui no li puc pagar. Per on surt ara? Em sap greu. Les medicines m'han deixat escurat. I no ho podia preveure i avisar-me? No he vist tan lluny, que la porteries al final de l'escala. No, no tingueu por que es mogui. Així que no té calés. I des de quan no en té? Ni una engruna de pa. Que t'hi jugues que no ha menjat res en tot el dia. A la meva edat no cal menjar massa. Si no l'ha matat la grip, el matarà la fam. Però de què està fet vostè? No sap moure's. Els problemes no se solucionen assegut en una cadira. Els temps són dolents. El món està desfet. Sí, els temps són dolents, però s'han de passar. I sap de quina manera? O fots o deixes que et fotin. Això si no vols morir-te.
que jo ni moriré ni deixaré que em fotin. Vostè aquí, esperant, somiant truites. Menys llibres i més empenta! Ja s'acaba, Pilar. Ja s'acaba. Ja s'acaba. Poca sang. Demà passat és el dia que cobra el retiro, oi? Doncs demà passat li faré neteja general i em pagarà. Entesos? Ara li escombro una mica. Una passada ràpida. Després li pujaré un plat d'escudella. Això sí, la primera i l'última vegada, Em sent, el que li dic? No xiulis quan puges per l'escala. Sembles un xicotot. Rondinaire. Mestre, em sent el que li dic? Prepara't per anar, hi ha xocolata. No m'agrada aquesta xocolata. Agafaré pa, molt i sal. Alerta en malgastar l'oli. La xocolata alimenta més. Com si digués Llúcia, oi? Ai, mama. T'has d'alimentar. L'època del canvi és delicada. Com te trobes? Bé. Demà, si en trobo, et compraré llenties, que tenen ferro. I vine, que t'haig de fer la vora de la bata. Mama. Què passa? Em sembla que el teu pare ha descobert que li vaig agafar les 300 pessetes. Com ho sap? Quan has marxat al col·legi, he sortit darrere teu per agafar tanda pel carbó. I llavors he sentit com obria i remenava el canterano. Potser no ho haurà vist. Sí que haurà vist, sí. Ai, quan arribi. Filla, ja et vas fent gran i n'has d'aprendre. Els homes són així. Per un de bo, els altres unes bestiotes. Saps què sóc jo per ton pare? La minyona. Ja ni faig goig ni faig res. El teu pare ja no m'estima. Jo sí que l'estimo. Ja pots estimar-me ja pels sacrificis que m'has costat. I que t'hagi de veure amb aquest color tan apagat. Es nota que vas néixer durant la guerra. Si no hagués estat per la guerra, tot hauria anat diferent. I encara sort que van guanyar els nacionals. Treu-te la bata. Deixa-la a la teva habitació. Es fa fosc. Encenga el llum. No, no l'encenguis. Avui no hi ha restriccions. Per berenar no necessites claror. I jo no tinc ganes de res. Oh, és tard. Triga, ja hauria de ser aquí. Com més trigui, millor. Vinga, no pensi coses tristes. Expliqui'm històries d'abans de la guerra. Quan tenia la teva edat, el meu pare ens duia el teu tiet Joan i a mi a les granges Royal. Preníem un suís amb melindros. Oh. I al final el teu tiet, en pau descansi, va acabar afusellat pels rojos. Deien que havia estat de la CEDA. Però la veritat és que ens envejaven la botiga. Nosaltres no érem... No som genteta a Montserrat. Era gran la botiga del iaio. Una senyora botiga era. Tot per acabar casada amb un baixat del Terrós per fer de pixatintes a Barcelona. Quan em van posar de llarg... Als 17 anys. Sí. Pel juny, poc abans de Sant Joan, van guarnir el pati de darrere de casa meva com si fos un jardí. El veïnat n'anava ple i vinga a ballar, vinga a ballar. Els nois em miràvem com si fos una santa dalt d'un altar. El cosinet Pere em va fer un petó. Ell perquè era un cap verd, però també tots els altres se'n morien de ganes. A mitjanit vam engegar el castell de focs artificials. Hem de parlar, Neus.
300 pessetes. Què n'has fet? Què? Que què n'has fet? Les deus haver amagat en algun lloc i ara no les trobes. Tu me les has robat! No cridis! Com vols que t'hagi per res del cantarà? No sé, sempre dus les claus a la butxaca. Perquè tot m'ho regires, Neus! Tot m'ho regires! Mira, aquí hi haurà un daltabaix i no me les tornes. Tu el que vols és matar-me a disgustos. Jo no sé res de les teves merdoses pessetes. Tant de bo escanyada com vaig. Papa, sisplau, no s'enfadi. I no em vas dir l'altre dia que no en tenies ni 5? Doncs què parles ara de 300 pessetes? Per mi com si diguessis 3.000. Com ho saps que en tinc 3.000? Mira, no ets un marit, ets una carronya. Oh! No la toquis, Sents! No la toquis! Sí, que t'he fet el sentit que no la Quieta! fallera! Quieta! No la toquis! No t'estimo, Sents! No tinc filla, Neus. Has aconseguit que la meva filla no em pugui veure. Ho has pintat tot a la teva manera. No ho saps? Que a més de lladre la teva mare és una llorda, Montserrat? No ho has vist? Que és una gandula i que se'ns menja la merda? No ho has vist que quan ve algú a casa la cara em cau de vergonya? Però com vols que la tingui si no em dones ni per comprar sabó ni tovalloles noves? I tampoc no sap cuinar, és com si em passéssim ciment cada àpat. Pollastre i canelons voldries amb el sou que em dones. Es fa la marquesa i es passa el dia xafardejant amb les veïnes. Escalfa els bancs a l'església però gasta una llengua d'esmolet. Sisplau, para, no és veritat. A final de mes, quan et pagui, se t'escomptaran les 300 pessetes. Me n'hauré d'anar a fer senyors a les Rambles. Si faltarà que trobis clients. Santiago, endavant. Intueixo que ja t'ho han dit. El què? Que no has passat les oposicions. No les ha passades? Com? No, no pot ser. Estàs segur? Et vaig dir que dilluns me n'ocuparia. Avui és dilluns. Em sabia el tema, el meu exercici estava bé. Em sap greu. Éreu molts candidats. Si tu haguessis volgut, les hauria passat. Creu-me que t'he ajudat tant com he pogut. Jo no estic segura, senyor Santiago. Us aprecio molt, Neus. Ho saps perfectament, Ramon. El teu exercici era mediocre. Mentida! Ho sento, però és veritat. Hauria estat immoral que haguessis passat davant d'altra gent. M'has engegat a la merda. Moltes gràcies. No en faci cas, Santiago. Tu, tanca la boca! No, deixi'l, Neus, deixi'l. Així estàs brava. A mi no em molesta. Escolta'm una cosa, Ramon. No tinc cap obligació d'ajudar-te. Si ho faig és perquè em dóna la gana. I a vegades em resulta molt difícil. Jo confio en vostè, senyor Santiago. Li estic molt agraïda. I entenc perfectament que és molt difícil ajudar aquest. Perquè abans de la guerra era des del morro fort i ara ho està pagant, però també ho estem pagant la meva filla i jo mateixa. Mai m'he ficat en política, jo. Però sense el Santiago ens hauríem mort de fam. Si no hagués estat perquè ell es va preocupar per trobar-te una feina, hauríem acabat rosegant les pedres. Vés a saber, Neus, vés a saber. Estic segur que en Ramon té recursos amagats. Nosaltres li estem molt agraïts. Jo comprenc que ha fet tot el que ha pogut. Que no hagi sortit bé no vol dir que siguem tan maleducats com per no donar-li les gràcies. Montserrat, fes-li un petó al senyor Santiago. No. Sí. Oh. Gràcies. Bonica. Au més. Adéu, família. Barcelona, 18 de març de 1971. Distingida senyora, qui va perdre la partida en aquella trista ocasió que vostè ha retret va ser en Ramon, el seu pare. Anant-me'n amb ell o sense ell jo no vaig perdre res. No sé si ho sap, però va ser ell qui va proposar-me de fugir plegats. Mentida. No, va ser ell. Va ser ell que n'estava tip d'aquella vida tètrica. I sí que n'era de tètrica, oi tant que n'era. Si miraves al teu voltant, podies veure cada cas com un cabàs. És mentida.
El senyor Jeroni. Se'n recorda? Era mestre abans de la guerra. Però després no va tornar a exercir. No va voler, o no va poder, o no el van deixar. Valia la pena fer la fi d'agost d'aquell pobre vell? No, senyora, no s'equivoqui. Jo no vaig perdre res marxant. No, d'això n'estic ben segura. I ara, després de llegir aquestes línies, rebi la salutació sempre, sempre afectuosa de Fanny. Què hi ha, senyor Jeroni? Aquest llibre és pel Ramon. Dóna-li de part meva. Què és? L'auca del senyor Esteve. Però vol dir que el llegirà. No ho sé. Jo li dono. I per què? Perquè avui estic content. No hi és la Montserrateta? És a comprar llet. Llàstima. Què hi farem? Mira, això és per ella. Aquesta joguina té anys. Val cèntim, senyor Jeroni. A ella li va agradar. A sant de què, tants regals? Tu no t'amoïnis. Deixa parada. I per tu, aquesta creueta petita. Però és d'or. Amb la condició que no te l'has de vendre i que quan et moris ha de passar a la teva filla. Apa, vinga, no t'atabalis, que ja t'he dit que avui estic content. És que no sé què dir, és una creu d'or, senyor Jeroni. Jo sóc un descregut i a tu et servirà. I què he de fer, jo? Agafar-ho. Ho faig per la Montserrateta, n'estic enamorat. La tinc massa tendra, haurà d'esperar. Bé, potser me'n vaig, que jo també tinc feina. A la nena, fes-li un petó de part meva. Li diré que baixi per donar-li les gràcies. No, no. Que potser ens estorbaria. Mira, ve jo un altre dia, Com vulgui. Miri, perquè no s'enfadi, em faré el càrrec que les tinc en dipòsit. I així, si les necessita, doncs pot tornar. En dipòsit, només en dipòsit. Això mateix. Molt bé. Adéu-siau, Neus. Passi bé, senyor Jeroni. Ramon, què tens? M'he decidit, Fanny. De debò? Sí. Tu m'estimes, oi, Ramon? Demà passat se'n va a Madrid. Una setmana. Tindré temps de preparar-ho tot sense que ningú sospiti. Tornarà. I els ocells ja hauran volat.
m'agrada fer-me mal. No t'ho havia dit per vergonya, però li tinc por. No vull saber res. Això s'ha acabat. Fotem-me al camp d'aquí. Sí. No ploris, dona, no ploris. No ploris. Tu tens el passaport. Sí. Necessites el visat. Sí, però no sé si me'l donaran sense el seu permís. Anirem a Veneçuela. Allà hi ha feina. Si no podem arreglar els papers, fugim a França i d'allà saltem cap a Amèrica. I la teva família, Ramon? Els has de deixar diners, Ramon. Jo tinc 25.000 pessetes, 10.000... 10.000 les podríem separar per elles. Els teus diners. Sí, els meus diners, Ramon, els meus diners. No les podem deixar desemparades, no estaríem mai tranquils. I la teva filla? Què? Que no li vull fer cap mal, Ramon. Tu sí? Gràcies. Barcelona, 21 de març de 1971. Apreciada senyora, diu que li hauria sabut greu fer-nos mal a la meva mare i a mi. Doncs bé, si no va fer-nos més mal no va ser per falta de ganes. T'hauries decidit si haguessis guanyat les oposicions. No les he guanyades. Dóna'm una mica de conyac del teu marit. Vostè volia quedar-se amb el meu pare, però no va poder. Vostè volia quedar-se amb el meu pare. És ben senzill. Avui m'agradaria que et quedessis. Atentament, Montserrat Freixas de Domènech. Bona nit, senyor Jeroni. Mama? Vine, Montserrat. Mira, Què és? un regal del senyor Jeroni, una creu d'or. De veritat? A veure? A tu t'ha dut el calidoscopi. Perquè me'l quedi. Sí, no sé quin rampell li ha agafat.
Estava tan aixafada aquesta tarda. Rumiava com passaria el mes que ve si el teu pare em descompta 300 pessetes. És que hi ha moments que ho deixaries córrer tot. T'estimaries més. Si seguim així, hauré de buscar casa on anar a fer feines. Quina vergonya. A mi no em cansaria de mirar. No s'assembla a res. Són trossets de vidres de colors. Si aconseguís trobar la combinació tan bonica de l'altre dia, No podràs. com era, grocs i vermells. Cuando yo te digo adiós, pienso en mañana y a la ventana salgo a soñar. Es mejor pasar la vida alegremente. Barcelona, 27 de març de 1971. Benvolguda senyora. Com de costum, hi ha coses a la seva carta que no acabo d'entendre. A què treu cap parlar del pobre Jeroni? Què vol comparar? El senyor Jeroni s'havia trastocat i per això es va suïcidar. I si ell va ser una cosa, els de casa en vam ser una altra. A la llarga vam sortir endavant. Hi va haver un dia en què la misèria es va acabar.
Jo d'aquell temps no me'n recordo gaire. Qui sap on para tot allò. Fa molts anys que mengem pa blanc. I ara vostè m'ho ve a retreure. Per què? Què és el que busca? M'ho voldrà dir. Voldria una resposta concreta. Espero, doncs, les seves notícies. Gràcies. El rector ha fet els ulls grossos i ho ha passat com si es tractés d'un accident. Però el suïcidi és un pecat molt gros. Pobre senyor Jeroni, si era un infeliç. Pensar que va venir a casa nostra? A què? Saps si han trobat alguna cosa els del jutjat després del registre? No m'ho han dit. Però qui l'esperava, senyora Neus? Per això li he demanat que em vingués a veure. I doncs? Primer m'ha de jurar que el que li diré no sortirà d'aquestes parets. A mi no m'agrada jurar. M'ho ha de jurar i no és broma. Jo no vaig afardejant de pis en pis. Si vol dir-me alguna cosa, estigui tranquil·la que li prometo discreció. Veurà. Vostè ja sap que quan vaig descobrir el mort, jo anava amb la Catalina, del primer. Senyor Jeroni! La Catalina es va queixar que se sentia pudor de gas. I com que jo tenia la clau, vaig pujar amb ella a veure què passava. Vull dir que per més que algú pugui suposar que faltaven coses, ella m'és testimoni i jo ho soc d'ella, que nosaltres no vam posar els dits al lloc. Qui diu el contrari, per si de cas. No ho ha dit a la policia. Esperi. El sobre anava a nom meu. I la Catalina? La Catalina no va veure com l'agafava. Miri-se'l. A nom meu. El senyor Jeroni em devia calés i vaig suposar que potser mort i tot em volia pagar el deute. Però no res, veu? A dins del sobre hi havia aquest paperet i aquest altre sobre. El paperet també és per mi. Señora Pilar, por favor, tómese una última molestia y haga llegar esta carta a los señores Gasol o Tarradellas. I què espera? Que vostè em digui qui són aquest parell? Però a mi què m'explica? Doncs el mateix li dic. Però si no tenia familiars. No, hi ha un compromís. Ha obert la carta per veure si ho aclaria. Però és en català. L'ha oberta? Voldria que vostè la llegís. Ai, no ho sé, ja estarà bé. És per fer un servei al mort. Ai. Vejam. Germans? No en tenia. Esperi. Germans, atureu un moment el vostre caminar mesquí i escolteu les darreres paraules d'un vell que us havia admirat però que ja ha desesperat de vosaltres. Escriu en estil poètic, sap? Malament rai. Aquests són els temps de l'anticrist. Jesús Maria Josep. L'Occident s'enfonsa. Les hordes bàrbares atiades per la maçoneria l'envaeixen altre cop. Aquest home parla d'una guerra. De quina? No ho sé, de la que ha de venir. La maçoneria ha triomfat i no vull viure per assistir a l'esfondrament de la civilització. Prefereixo fer mutis. Fer mutis? Vol dir anar-se'n. Es preparen 9 segles de foscúria. Rússia per un cantó, Nord-Amèrica per l'altre, Roma per l'altre. Es disputen les despulles d'una Europa vençuda i pintada com una bagassa. Germans, vosaltres amb el seny dels avis hauríeu pogut, potser, aïllar-vos de la catàstrofe, superar rancors, forjar un reducte de llum per les generacions futures. No ho heu volgut i jo, en nom de la Sagrada Flama, que ja s'apaga, m'avergonyeixo de la vostra acceptació i us maleeixo per sempre més. S'ha acabat. S'ha acabat? Sí. Estava grillat. Què en faig d'aquest paper? Ai, no ho sé. Realment vivim un temps immoral. Oh, Pilar!
Qui són aquests senyors? Vagi buscant algú que els conegui. Si el troba, m'avisa. No hauria estat més clar. I si algú m'enxampava amb el paper, em podria comprometre. No, deixem-nos dels morts, que altres feines tenim. Els morts necessiten algú que resi per ells. No s'enfadi, però és massa baixar de sostre, vostè. Què diu? No m'ha agradat gens, això que ha fet. Soc baixa de sostre, jo? Qui parla? La que li fan la patata a casa seva i ni se n'adona? No l'entenc. Santa innocència. Si no és que parla la babalà, faci el favor d'explicar-se. El seu marit i la veïna també necessiten algú que els resi. Procuri agafar-me la idea. No ho tornarà a repetir, Pilar. I que mossegui la llengua? Ni jo en sé, ni a vostè li convé. Vostè és una poca vergonya i una busca-raons, que cada dissabte se'n va de dret cap al paral·lel a barrejar-se amb la púrria i s'ha cregut que tot és púrria. Jo ho he vist. La Fanny escabellada i el Ramon amagat en calçotets a l'habitació d'ella. Mentida! Vostè mateixa, ja s'ho faran. Després que l'aviso encara rebo. Apa, siau. Pilar, esperi. M'ho temia. M'ho temia. No hi ha home que s'acontenti amb unes soles faldilles. Però vostè el que ha de fer és plantar cara. No puc. No puc. De 7 mesos estava jo quan em vaig trobar amb el mateix problema. Estava prenyada de la nena i el meu home s'entenia amb una maula que treballava de cosidora. Un dia em van avisar que eren a la platja, potinejant. Jo que agafo una mitja de cotó, l'omplo de cigrons crus, me n'hi vaig i m'hi planto al davant. Quan em va veure, va obrir uns ulls com unes taronges. I cop de mig amunt, cop de mig avall, fins que la massa me'n va cansar. N'hi va haver per tots dos. Oli en un llum. El vaig tenir mans una bona temporada. Doncs vostè igual. Enxampi, liar-me un escàndol. No. M'han educat d'una altra manera. I què? Aguantar l'espelma? La Mare de Déu del Carme no em deixarà. Però no sigui així, reaccioni. Si en Ramon deixa aquesta dona, pujaré a Montserrat a peu. I jo li aniré al darrere, tocant el flabiol. Bleda! Barcelona, 1 d'abril de 1971. Benvolguda senyora. Em pregunta que per què li escric. Però podria girar el mitjó de l'inrevés. Per què em contesta vostè? Pura educació, no busquis 3 peus al gat. Algunes de les meves raons per escriure-la ja les vaig expressar anteriorment, però n'hi ha una altra que no havia dit encara. Doncs decideix-te que ets grandeta. Tant vostè com jo hem discutit de qui tenia raó i de qui no en tenia, de qui havia obrat bé i de qui havia obrat malament, però sobre un punt essencial no em va dat boca, i és el següent. Per què a darrera hora el seu pare no es va escapar amb mi? Ara et tinc. La manera que era això. Consola veure que encara no ho has paït. Què va passar exactament? Havíem enllestit els preparatius i ell en cap moment no s'havia fet enrere. Teníem les maletes fetes. Ell també. Què? Ja ho tens tot? Sí. Em penso que sí. Vés a buscar els teus trastets i enllestim. Sí. Baixarem junts o separats? Junts. Ramon, que ens vegin, no? El primer que estigui a punt que piqui l'altre. 2 trucades curtes i una de llarga. 2 de curtes i una de llargues. Afanya't. Ramon? Estàs nerviós? No.
tornat? No m'he mogut de Barcelona. Però no ho diguis a la Fanny. Què fem? Perdona, passa. He vingut a xerrar una estoneta amb tu. Vull dir que no he passat per casa. Saps si continua bé, la meva dona? Suposo que sí. Si tu ho suposes, és bon senyal. Que prepares la maleta? No. No? Què vols? La Montserrat i la Neus no hi són. Han anat a buscar patates a cases parents de Granollers. Vols una mica d'anís? La Fanny escriu un diari íntim, ho sabies? No. Sí, representa que no ho sap ningú. Tu també hi surts. Hauries de convèncer la teva dona que en comencés un. Són distrets. Les dones. Quan vaig anar a Alemanya, deien que només els sentiments d'amistat masculina ofereixen garanties de solidesa. Alemanya es va enfonsar. Mentre parlo, pots continuar a preparar la maleta que figura que no prepares. La teva dona... Què et passa, Ramon? Que tens por d'alguna cosa? Estem sols. No tindràs por de mi, oi? Tens por de mi? Per què? No ho sé. No ho saps. És un consol. Després de 10 anys i resulta que no ho saps. 10 anys que ens coneixem, Havies estat 2 mesos en un camp de concentració i no trobaves feina. I et vaig veure i vaig dir-me, vet aquí un paio que ha fet la guerra i que encara és l'hora que sàpiga que s'hi cou. I un dia et vaig aturar a l'escala. Et vaig dur a prendre cafè al bar de la cantonada. Et vaig oferir la meva amistat i et vaig dir que et trobaria col·locació. Però també et vaig dir que seria molt exigent. Jo he fet sempre el que has volgut. No, Ramon. Has fet sempre el que tu has volgut. Com ara. Mirareu d'embarcar-vos cap a Amèrica, oi? Molt romàntic. La Fanny està molt ben acostumada. Això sí, haureu de comptar la pesseta. En fi, ja m'ho explicareu per carta. Els que ens quedem, les excentricitats no ens agraden. No serveixen per res. Les excentricitats es van acabar. El que volem ara és tranquil·litat i poques fantasies. No me'n penedeixo. Què? Ho hem decidit. No me'n penedeixo. T'entenc, t'has enamorat de la Fanny. No ho sé, no ho sé. T'enlluerna, és una senyora. No em volia morir sense una punyetera satisfacció! Si ho sabies, per què no has dit res abans? Potser perquè volia donar-te una punyetera satisfacció. El que passa és que t'és igual. Ramon. No te'n vas. Aquests 10 anys han servit alguna cosa. Ara ets un home raonable. T'he convertit en un home responsable. Tu ets necessari al teu lloc i jo ho sóc al meu.
I així continuarem endavant. Entesos? Jo vull guanyar-me la vida. I ho faràs. Però no te'n vas. Són 2 paraules, Ramon. T'estic esperant. No sóc cap pallasso. La teva família i jo hem confiat en el teu seny. Durant 10 anys. La meva família. La teva família. Queda't. M'estàs demanant? Sí? La teva dona i la teva filla no han de venir. Vols que obri jo? No. Senyora Fanny. Senyor... No sé si sóc cap exemple a imitar. No ho pretenc. Però per què no va contestar en Ramon? Deixem-ho córrer. Que ho deixem córrer, per descomptat que no.
La qüestió és que no va venir amb mi, que des d'aleshores el seu comportament em mereix un qualificatiu. No he volgut ofendre'l al llarg de la meva carta. I si m'he excitat algun cop, perdoni. A fi de comptes, vivim com podem, i millor no encaparrar-s'hi. Disposi, com sempre, de la seva antiga amiga que continua sent-ho, Fanny. Estàs perdonada. Vaig a casa la Fanny un moment, ara torno. Estalvia't el viatge, no la trobaràs. A aquesta hora, esclar que sí. S'ha fugat. Com diu? La Fanny va donat al seu marit i ha fumut al camp. Oh, mama, deixi'm anar una estoneta. No m'has entès? La Fanny ha deixat el Santiago i ha desaparegut. L'escala em va plena. No pot ser, la Fanny és bona. Que et serveixi d'advertència. Molt dur del cinema, molt passar-te novel·les d'amagat meu i ja veus com ha acabat. No pot ser, no m'ho crec. No em tractis de mentidera, que et caurà una bufetada. Vas pel mal camí. Sort que aquella gossa ha anat a remenar la cua a una altra banda. No m'ho crec! La Fanny és una meuca! Mentidera! Tu ho mereixes. Ta mare té raó. Veus? M'has fet córrer la mà. Apa, no ploris, que no n'hi ha per tant, no n'hi ha per tant. Que no veus que és pel teu bé? Va. Pren el ferro, va, vinga. Té, obre la boca. Obre la boca! Va. Vine, vine. Fem les paus. Fem les paus. Va, vés a la teva habitació. Llegeix una estona, però no gaire, que l'electricitat corre. Va, vés a estudiar. Què et passa? Res. Què tens? Tenia por que te n'anessis amb ella. Aquí? Amb la Fanny. Ja sé que t'entenies. Qui t'ha vingut amb això? No cal que ho neguis. Tothom ho sabia. A la gent li agrada parlar. El món està podrit. Vindrà l'anticrist. Què dius? Culpa dels maçons. Ja ho sé jo. Mira... No vull negar res. Però ara ja s'ha acabat. La nena i tu sou abans que ningú. Jo us estimo. Mandarra. Neus, tinguem la festa en pau, eh? Em comptes els 5 cèntims, m'escanyes i després te'ls gastes en fulanes. Mira, no et descomptaré les 300 pessetes que em vas prendre. Ah, sí? Ara? Què més vols? Vols que em tiri pel balcó? Poca cosa es perdria.
No em busquis. No tornarà a passar, t'ho prometo. Sempre entabanant. No perdones? Per què t'haig de perdonar? Perquè si no... Neus, Estigues quiet, que ens pot veure la nena. anem a l'habitació. Tinc feina encara. Doncs demà l'acabaràs. Ai, fuig, poca solta. Ai, no. Neus. Aquest estiu pujaré a Montserrat a peu. Què dius? No res, que sóc una bleda. Vine, Neus, vine. Va. Yo te digo adiós, pienso en mañana. Y a la ventana salgo a soñar. Es mejor pasar la vida alegremente que tristemente en ti pensar. El tiempo corre, es un primor y sobre todo pasa el amor. Es mejor pasar la vida alegremente, tristemente, en ti pensar que el tiempo corre, es un primor y sobre todo pasa el amor. Barcelona, 9 d'abril de 1971. Divendres sant. Estimada senyora, el meu pare estava enamorat de la seva esposa. Va tenir un mal moment, però l'estimava massa per abandonar-la. Si a vostè, el meu pare, li mereix un qualificatiu insultant, és per despit. Jo estic orgullosa d'ell. Va tenir alguna debilitat, però va saber superar-la. Ell va treballar i a la llarga Déu el va premiar. El meu pare havia tingut paciència i s'havia mantingut al peu del canó. Si avui Barcelona és la ciutat que és, ho devem bàsicament a homes com ell. Jo l'admiro i espero que el que ell va aconseguir aleshores, nosaltres ho sabrem continuar amb el mateix esperit els anys que han de venir. La saluda molt atentament Montserrat Freixas de Domènech.